per Pere Milla, Jordi Alba, Mansu Fati, rep d'esquena, entra en força. Teníem dubtes pel que fa a l'alineació de l'Elx, perquè sí, ja era el primer partit, o de fet l'únic partit amistós de l'Elx abans de... La resta del B ha sortit amb tres centrals, com són Gonzalo, Dani Calvo i Josema, i els extrems, perdó, els carrils són Morente i Fidel, que són més atacats. Piqué, sense contemplacions, la pilota a l'aire, saltarà en Sufati, més aviat ha protegit amb el cos, reclamava la falta Hossan, el futbolista de l'Elx, però la pilota torna a ser per al Barça. En Sufati, la seva primera aparició amb el Barça, després de meravellar-se al terreny de joc, a les banquetes, a les primeres files del Barça. Apareix Coutinho, obertura a la banda esquerra per en Sufati. Davant seu Hossan, ajuda també Tete Morente, bona combinació a la frontal, encara en Sufati. En curs, Sergio Busquets, que bé comença la Lliga. Contra la Reial Societat tindran la seva reestrena a la màxima categoria del futbol espanyol. Villarreal tindrà, per tant, Francesc Latorre, l'equip de Ronald Koeman. I Ronald Koeman amb aquest 4-2-3-1, diumenge, 9 de la nit. A vegades l'acció de Messi, anant molt a l'arrel de la jugada, partint de molt enrere. En l'entrevista que li va fer a peu de gespa el Francesc Latorre, reclamava precisament que no estiguessin tan oberts només quan arribessin els laterals que deixessin la incorporació. Correcte, en Sufati obert, doncs allà segur que Koeman encantat que rebi en Sufati. L'ha vist l'Englet, en Sufati arrencat des de la banda esquerra, ha forçat la falta. Després d'una volta, el Barça juga de blaugrana, amb la samarreta oficial. Sí, a la tercera arriba la vençuda contra el Nàstic, que era l'endemà de la Diada Nacional de Catalunya, era el dia 12 de setembre. El Barça no et perdona. Ja poden vigilar l'esquena, perquè si no, allà els hi posarà Leo Messi. I s'ha acabat l'opció de contraatac de l'Elx. I compta amb la rèplica del Barça, perquè ja la té en Sufati i espera que arribin més aliats. A mi m'ha fet la sensació que quan té una bona esquerra aquest futbolista. Ansu, Messi, ha rebut una primera. I moltes samarretes blanques. Coutinho per Jordi Alba, la jugada és boníssima, arribarà fins a la línia de fons, no és bona la rematada d'Ansu Fati, no hi arriba ningú més. És el lateral Juan Sánchez Mino, un altre argentí. Compte amb la centrada, salta Tete Morente, la controla amb el pit, Ansu Fati, pressionat per Joni Alamo, l'Englet. Amb dos, tres gambades ràpides i carregar la cama molt ràpid, és magnífic. Davant de cendres, sí, amb aquestes xifres ho demostra. Posicionament, en no mirar, en no girar el coll i saber que està pressionat i va tenir alguna errada important, però bé, per mi la fiabilitat de l'holandès és alta. Compte amb en Sufati, perquè està cara a cara amb un futbolista de l'Elx, apareix també Gonzalo Verdú, ha pogut superar el primer obstacle, però no el segon. Aquest és el problema. Tu superes una pantalla, però no s'ha superat una. Ansu, obert a la banda esquerra, l'ha vist perfectament Leo Messi, l'acompanya Coutinho. Coutinho i no veure tots el viatge express de Luis Suárez a Perugia per superar un dels tràmits que ha de superar. Compte amb De Jong, la jugada és bona, acaba amb la rematada de Griezmann. De la família, per tant, no va ser un examen molt difícil. Però és a dir, aquest examen no és gratuït. Si el fa és amb la intenció clara de poder. Ha sortit i això que l'envoltaven tres futbolistes de l'Elx. Ansu recull la pilota i mira que va endavant. Posa la directa, Griezmann, no pots superar. Sergio Busquets, Coutinho, ràpid ara, posant la punta de la bota, no hi arribarà. Ansu s'anticipa. Lògic per Coutinho, perquè ell va sortir d'aquí absolutament xiulat. Sergi Roberto, arriba a temps per fer la centrada. Ansu Fati, control orientat excessivament fort. La pilota sortirà fora i compta perquè hi ha un futbolista de l'Elx que ha rebut un impacte després de... Ex del Nàstic, ho sé. Una vegada més, aparició del no-res de Sergi Roberto. Si ha proposat algun canvi al descans i a nivell tàctic ho valorarem. De moment en Sufati ben obert a la banda esquerra, mirava de superar per velocitat el seu marcador. Tete Morente al final acaba amb falta d'en Sufati sobre Hossan. Guerra, són les dues principals mancances ara mateix per Jorge Almirón, perquè els dos laterals titulars de la temporada passada ja no hi són, un dels correcte. Bona maniobra ara de Coutinho, espera l'arribada de Sergi Roberto, centrada boníssima per al cop de cap desviat d'Ansu Fati. Ha guanyat bé la posició, Ansu. Coutinho ara, baixant a rebre entre línia. On ha de ser hàbil ell per rebre, és que rep Leo Messi també, però el brasiler és important que també agafi galons en aquesta zona per l'incorporació de Sergi Roberto, la centrada boníssima i la rematada al primer pal també. Li ha faltat un puntet de punteria. El refús acrobàtic de la defensa de l'Elx. La pilota acaba als peus de Nuque, però una vegada... Piqué
el terra en molts moments. Sí que l'Elx intenta sortir al contraatac amb alguna... Compte. Leo Messi es quedarà sol davant d'Edgar Badia. Una vegada més Edgar Badia ha frustrat l'oportunitat del... Esquerra, l'argentí. Joc interromput. Aquí al Camp Nou, l'entrada duríssima. Incorporat al joc. Ansu, trepitja àrea Ansu, se'n va del seu marcador, continua Ansu Fati, forta la centrada per Lliga. Avui ha guanyat 2-1 a l'Eibar. El primer toc Leo Messi, guanyant, buscant l'esquena dels defenses de l'Elx, i arriba Jordi Alba. Té tants entrenaments a les cames com els futbolistes de Ronald Koeman. Ansu Fati, la companya de Jong. El rebot pot afavorir-lo. Haurà de sortir Edgar Badia. La pilota se l'endú Ansu Fati. Podrà marcar Ansu Fati, però hi havia mans. Ha trigat un pèl massa. Ha assenyalat les mans l'àrbitre i ens ha fet dubtar. I després l'acció ha acabat amb aquesta trompada d'Ansu Fati, que es queixa també, pica a terra. Deu haver rebut una altra trepitjada d'un futbolista de l'Elx. El defensor, crec que era Josema. Aquí hi va decidit. Quan hi ha dubtes, sempre és Josema. Ha estat Gonzalo Verdú, ara el que ha entrat amb força, deixa també. També és força contundent. I les mans evidents d'Ansu Fati. Se'n beneficia el futbolista del planter del Barça. I després entra amb tot Gonzalo Verdú. Quan va néixer Ansu Fati, Gonzalo Verdú, 31 anys. Gonzalo Verdú, 17 Ansu Fati. Els cada cop més tancat, però sense fissures de moment. Les busca Ansu Fati. La rematada final d'Ansu surt per sobre del travesser de la porteria d'Edgar Badia. Al final depèn d'una acció tècnica, brillant, d'acceleració alt. Al final amb el dinamisme d'aquests jugadors i en el contra 1 d'Ansu Fati per intentar trencar aquesta última línia. També és veritat que és la més complicada, Àlex, de fer. Quan et falten tan pocs metres i el rival acumula tants jugadors, has de ser hàbil. Messi, li ha de sorprendre amb aquesta passada a l'esquena de Josan. Ansu pot buscar l'acció individual. Continua Ansu, primer dribbling, se'n va. La rematada, una altra vegada, sufragant el pal. Bona acció individual d'Ansu Fati, que per ben poc no ha pogut completar amb el segon del Barça. Valent, desinhibit Ansu Fati, com sempre. Intentant, aquí ho ha vist, ho detecta ràpid. Tu contra 1, vaig a contra ell, contra ell, contra ell, i al final... Al final, aquesta execució amb la cama esquerra li surt massa creuada, però ho entén bé Ansu Fati, quan fer-ho i quan no fer. Tot l'avantatge per Jordi Alba, bon control orientat. Ansu Fati, mira, de combinar amb Leo Messi. Frenkie de Jong, de fins a 9 futbolistes de l'Elx, junt amb Sergio Busquets. Bona arrencada ara, amb espai d'Ansu Fati. Ha recuperat ràpid Dani Calvo, obligat a enviar la pilota fora, serà córner. Segurament després del córner hi haurà els canvis. També es prepara Trincao. A Nino, també l'Englet. És de fet qui ha refusat la pilota amb el cap. Ansu Fati. Ha deixat en el braç Ansu Fati. Falta del Barça. De portar l'exjugador de la Juve, aquí tenim l'altre canvi. Amb l'Esport Club, amb l'anàlisi de les millors jugades i la veu dels protagonistes. I els deixem aquí a TV3, com sempre, puntual, amb el Telenotícies Vespre. Moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies, Gerard. Gràcies. I gràcies. Fins una altra. We'll be right back.